Martirio i Chano Domínguez han homenatjat el cantant i pianista cubà Bola de Nieve en la gala benèfica que s'ha celebrat aquest cap de setmana a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca. Ho han fet amb un gran repertori de música llatina per lluitar contra la leucèmia en una edició de la gala que l'any passat es va haver de posposar per la pandèmia.